La alcaldesa d'Alzira ha anunciat en la presentació del llibre dedicat a l'últim quart de segle de la festa fallera de la ciutat que per al pròxim 2015 Alzira comptarà amb un nou museu faller. La decisió, que ha estat pactada amb el president de la Junta Local Fallera, es farà efectiva abans que tots dos finalitzen els seus mandats. Com a broche final d'estos 125 anys d'història d'Alzira és la confirmació de que l'Ajuntament d'Alzira cedirà un espai per a que puga albergar el Museu Faller. Després de barallar diverses ubicacions, com l'antic llavador de l'Alquerieta, sembla que l'instal·lació escollida serà finalment la parrilla. Un edifici cèntric en fase de rehabilitació que per les seues dimensions podria albergar còmodament els ninots indultats dels últims anys. És una ferramenta, és un instrument molt important per a les persones que vivim en Alzira o que participem de la festa d'Alzira, de la festa de les Falles, una festa tan important com és la nostra, que és d'interès turístic nacional. L'actual museu, que està situat al barri de la Vila, presenta insuficiències d'espai pel fet d'estar ubicat en una planta baixa. La parrilla, que compta amb tres plantes, podria donar solució a aquest problema fent ús de la segona planta. L'equip de govern posa fi així a una antiga reivindicació. Reivindicació legítima, històrica i justa de les Falles d'Alzira i que en breu ficarem en marxa. El president de la Junta Local ha anunciat la satisfacció que produeix a tota la comunitat fallera la notícia que suma a la publicació del llibre que commemora els últims 25 anys de la festa fallera i espera poder presentar-se a la seva quarta candidatura amb el Museu Faller en marxa.